Sembla molt evident és que hi ha molt interès pel que està passant al nostre país, que l'interès és proporcional a la intensitat d'informació que hi ha, que ha estat creixent aquests darrers anys sobre els esdeveniments polítics a casa nostra, que això es deu a un esforç que està fent el govern, però també la societat civil, de donar a conèixer el conflicte democràtic que hi ha al nostre país. El senyor Nart deia el govern no ha parlat amb cap altre govern. Bé, jo li desmenteixo perquè durant un any vaig formar part de l'equip del senyor Romeva com a secretari d'Afers Exteriors i, evidentment, es van tenir molts contactes amb diferents governs a diferents nivells. En aquesta casa les coses s'han d'explicar ben explicades. Hi ha un problema en un país d'Europa que es diu Catalunya on hi ha una part molt important del país que vol votar i hi ha una altra part que al nostre país és minoritària, molt minoritària, que no vol deixar votar. A tothom, tant els del sí com els del no. I això ho veu tothom. I tothom veu també que tenim polítics amb sentències condemnatòries per haver posat les urnes.